Hola, què tal? Soc la Nur i fa com 2 anys vaig crear el projecte Tallarets i estic intentant viure d'això, així que he fet aquest canal de YouTube perquè m'acompanyis en el procés. En aquest canal trobaràs el meu procés, el procés de la creació del local, tant de bo viure d'això algun dia, és el meu somni de veritat. I també trobaràs un munt de crafts i de manualitats i de coses fetes amb les mans sense tenir ni idea, que és la meva passió i que també és bàsicament el que més m'agrada d'això. Espero que t'agradi el vídeo d'avui i ens veiem al següent. La meva idea inicial era que volia utilitzar aquest moble perquè és un moble que tinc des de fa mil milions d'anys, bàsicament, i que mai he utilitzat més que per posar-li coses aquí a bulto i de forma desordenada. Així que l'altre dia, de casualitat, vaig posar aquí la taula de planxar i vaig dir que, ostres, potser era una bona idea utilitzar-ho no només per la taula de planxar, sinó també per posar la màquina quan no l'estic utilitzant. Així que el meu plan és poder fer aquí algun tipus de prestatges per poder posar i organitzar les coses de costura. Utilitzarem la part de darrere del moble. Aquí li afegirem tots els detalls o totes les eh, coses que tinc de costura ara mateix. Quan vaig anar a mirar les teles, just vaig veure que hi havia guata i vaig pensar que en comptes de posar la taula de planxar a sobre, potser podia fer-la directament al moble. I, dit i fet, aquí estava jo mesurant la tela que justament tenia un trosset d'aquesta mida i gràcies a la grapadora elèctrica que tinc em va ser super fàcil començar a grapar tota la tela agafant una mica la guata perquè quedés tot ben subject. Tocava donar-li la volta per poder fer la cara interior. És veritat que aquí em va costar una mica més perquè amb les cantonades i tot era bastant difícil posar la màquina. Tot i així, era la primera vegada, crec, que grapava amb aquesta màquina un moble i l'experiència en si em va semblar super fàcil. La veritat és que és molt pràctic i una solució bastant senzilla per poder tapissar de forma cutre algú. Així que aquí estava la meva cara de feliç, de que realment sí que m'estava quedant super xulo i la veritat és que ha quedat una molt bona taula de planxar. El següent és fer la part de darrere. Tenia pensat fer amb aquesta tela de quadrets unes butxaques que em permetin posar de forma fàcil i també agafar de forma fàcil els fils, les agulles, les tisores, quan estic cosint, perquè normalment tendeixo a tenir-ho tot com en caixes d'aquestes metàl·liques típiques daneses de l'àvia, o en estotxos, però llavors és com que no tinc visibilitat del que realment tinc i també doncs, em costa més accedir-hi mentre estic cosint. Així que volia fer aquestes butxaques i simplement vaig agafar la tela, la vaig doblegar i vaig passar unes línies cosides en zig-zag que fessin aquestes separacions entre les butxaques en si. La veritat és que si pogués escollir una sola habilitat, crec que escolliria la costura perquè és una de les coses que més útil em sembla en general, juntament amb el bricolatge. La costura em permet fer de tot i en el proper vídeo us ensenyaré com amb 4 nocions de disseny apreses i una mica de fusta i una mica de tela es pot fer que un espai estigui molt més agradable. Així que estic super agraïda d'haver après a cosir perquè crec que és com una de les millors coses que sé fer ara mateix i que més útils em semblen per qualsevol d'aquestes manualitats o moments de crear coses que tinc. I així és com ha quedat. Com veieu, les línies en zig-zag és el que permet que es faci les butxaquetes més petites i en aquestes butxaquetes és on van els fils. I ara ve el moment on he estat més feliç perquè he recordat que tenia això de la màquina làser que em van enviar i que és perfecta i just de la mida del moble.
Hem anat perfecte per poder donar una mica d'estructura al moble i a la tela quan la posem per sobre i també per poder fins i tot enganxar agulles mentre estem cosint. Repetim de nou el mateix que hem fet amb la tela vermella a dalt, però amb la cantonada amb la tela de quadres, per poder fixar bé la tela i que cobreixi tota aquesta part de darrere. I una vegada tapissada la part de darrere del moble, que ha quedat així, només ens faltarà posar les butxaques que hem cosit abans. Amb la mateixa tècnica de les grapes, però en aquest cas només per la part de dalt perquè m'interessa que la part de baix tingui espai per poder moure's. I així és com ha quedat el moble. La veritat és que estic super contenta amb el resultat i he pensat que la part de davant la puc utilitzar per posar les teles i per deixar-ho tot ben organitzat. Estic molt i molt contenta. Ara arriba una part que m'agrada també molt, que és organitzar tot el que hi ha per les caixes al prestatge i així veure com queda tot col·locadet. I aquest és el resultat final. La veritat és que estic encantada i tinc moltes ganes de posar-ho al costat de la màquina per cosir. Gràcies per veure el vídeo i ens veiem a la següent. Adeu!